Comencem la sessió extraordinària d'avui, 20 de desembre. El punt únic del dia és l'expedient 2196/2021, que és l'aprovació inicial del pressupost general per a l'exercici 2022. Excusem els regidors de Junts, el Pau Jané i el David Ibáñez, que no han pogut venir avui. La proposta del ple diu així. Format el pressupost general d'aquest Ajuntament corresponent a l'exercici econòmic 2022, així com les seves bases d'execució i la plantilla de personal comprensiva de tot, comprensiva de tots els llocs de treball, de conformitat amb allò que estableixen els articles 168 i 169 del text refós de la llei reguladora d'hisendes locals aprovat per Reial Decret Legislatiu 2/2004 de 5 de març i l'article 18 del Reial Decret 500/1990 de 20 d'abril, pel qual es desplega el capítol 1 del títol 6 de la llei 39/1988, atès el contingut dels informes i informació annexa de les diverses àrees municipals, atès l'informe d'intervenció o avaluació de les regles fiscals del qual es desprèn la capacitat de finançament, atès que la tramitació i aprovació del pressupost general s'ha de fer de conformitat amb els articles 162 a 171 del Reial Decret Legislatiu 2/2004 de 5 de març, pel qual s'aprova el text refós de la llei reguladora de les hisendes locals. Vist allò que disposen els articles 22.2 i 90.1 i 90.2 de la llei 7/1985 de 2 d'abril de la llei reguladora de les bases del règim local, els articles 126 i següents del Reial Decret Legislatiu 781/1986, es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar inicialment el pressupost general d'aquest Ajuntament per a l'exercici econòmic 2022 juntament amb les seves bases d'execució i el resum de la qual per capítols és el següent. El pressupost d'aquest any és de 6.207.675. A l'apartat d'ingressos, en el capítol 1, que són els impostos indirectes, tenim 2.517.600 euros. El capítol 2, impostos indirectes, 56.000 euros. A taxes i preus públics, 865.550. Les transferències corrents, 1.290.250. Els ingressos patrimonials, 100 euros. A les operacions corrents, tenim... A les operacions de capital, 1.278.175. A les operacions financeres, 200.000 euros. I en quant a despeses, a les operacions corrents, que engloben personal, béns i serveis, despeses financeres, transferències corrents i fons de contingència, l'import és de 4.419.810. A les operacions de capital, que són les inversions, 1.528.865 i les operacions financeres, 259.000 euros. Segon, aprovar inicialment la plantilla de personal comprensiva de tots els llocs de treball reservats a funcionaris, personal laboral i personal eventual que figuren en el pressupost de l'any 2022 de conformitat amb el que estableix l'article 22.2 de la llei de bases de règim local i l'article 52.2J de la llei municipal de règim local. En la plantilla l'única diferència que hi ha és que hem afegit la plaça d'arquitecte municipal, que fins ara no hi era. Tercer, exposar al públic el pressupost general, les bases d'execució i la plantilla de personal aprovats mitjançant la inserció d'un anunci al Butlletí Oficial de la Província de Barcelona i en el tauler d'anuncis de la corporació durant el termini de 15 dies hàbils durant el qual els interessats podran presentar-hi reclamacions. D'acord amb el que estableix l'article 169.1 del text refós de la llei reguladora de les hisendes locals, quart, aquests acords es consideraran definitius si no es produeixen reclamacions en contra durant el termini d'exposició pública i entrarà en vigor en l'exercici al qual es refereix, quan s'hagi complert el que disposa l'article 112.3 de la llei 7/1985 i l'article 169 del Reial Decret 2/2004 de 5 de març de la llei reguladora de les hisendes locals. I cinquè, remet a còpia a l'administració de l'Estat, així com també al departament corresponent de la Generalitat de Catalunya. Val? Aleshores, aquest any el pressupost puja força més que l'any anterior i és degut a les inversions. Tenim previstes
Tenim ja acceptades i otorgades unes subvencions i a més estem demanant unes subvencions amb els fons Next Generations que pugen molt i tot i que no les tenim otorgades ja, només les hem sol·licitat, s'havien d'incloure en el pressupost municipal perquè era la primera condició que ens posaven. Aquestes inversions d'aquest any 2022 pugen 1.278.175 euros. També per destacar, en l'impost de plusvàlues hi hem posat 75.000 euros perquè tenim, amb prudència, perquè estem pendents del Tribunal Constitucional de la sentència a veure com acaba tot plegat. Esperem que hi hagi més ingrés, però de moment no n'hem volgut posar més per si de cas. També quant a inversions, tenim pendents d'executar durant el 2022 el POS, que són 16.740, que n'hi ha destinat a l'enllumenat de Faldes. Tenim pendent pel 2022 la zona esportiva de Can Vila, que es fa amb el Pla General d'Inversions de la Diputació de Barcelona. Ara, últimament, ens han confirmat una última subvenció que se li diu de resiliència local, que són 114.000 euros. Amb aquests diners asfaltarem els carrers de Can Ram. Estem pendents que s'aprovi, que aquest no l'hem inclòs, el pressupost de la Diputació, que ens donen 120.000 euros, que hem demanat, la memòria que hem presentat és l'asfalt de la zona de Can Llobera, d'aquí del costat de l'Escola Bressol. A nivell de personal, l'únic increment que hi ha hagut és que hem previst un 2%, tot i que encara no està confirmat quin increment hi haurà de salaris per l'any 2022, però sí que hem creat una nova plaça d'arquitecte municipal a temps parcial per 3 dies a la setmana, tres dies a la setmana aproximadament. No surt ben bé així. I per destacar de la diferència del 2021, també que en quant als préstecs que tenim, que són les del Glòria, quasi tots, a part dels que portem arrastrant d'altres anys, aquest any hem amortitzat 250.000 euros del préstec que havíem demanat inicialment d'1.112.000, només vam disposar quasi bé 900.000 euros, però hem amortitzat ara, aquest mes de novembre, 250.000 euros. Això farà que els interessos de l'any que ve siguin una mica més baixos. I també dins del pressupost hem afegit unes partides noves en quant a salut. Properament s'obrirà el local nou del consultori municipal de salut i hem volgut reflexar en el pressupost totes les despeses que ens comporta aquest consultori, perquè fins ara estava dins de l'Ajuntament i era difícil separar la llum i la neteja i tot això, però també perquè tenim l'ingrés de salut, que això no ens ho havíem pagat mai, de 15.000 euros l'any per fer servir aquest espai. Un concepte de manteniment, pagament de despeses, lloguer, se li pot dir com vulguem. Hi havia una altra cosa que també s'havia de destacar, que era que de la Diputació, que això potser el Miquel Àngel ens ho sabrà explicar millor, de la Diputació ens arriba més subvencions que anys anteriors perquè ha crescut molt la subvenció de la prevenció d'incendis, la matèria de prevenció d'incendis, més que altres anys. No sé si perquè ja ha previst alguna cosa nova o no, o és que estan invertint en això perquè els hi va bé. No. A veure, el que passa és que hi ha dues coses, que és el camí aquest que ens han donat, que és asfaltat, que està vist i previst dintre del que és prevenció d'incendis, per això es limitaven aquell tram, aquell tros, i la resta és normal, vull dir, no. No hi ha previst res, no. D'acord, doncs, aquestes són les diferències entre l'any 21 i 22, que no són gaires, però estem contents perquè ens arriba molta subvenció. I també volíem explicar que amb tot aquest moviment de préstecs que hem fet i tot això, que tancarem aquest any 2021 amb un deute viu del 31%, 31,5%, i el 31 de desembre del 2022, si no passa res, no hi ha pandèmies ni glòries ni imprevistos que últimament ens estan passant sovint, acabarem l'any 22 amb un endeutament del 29%. I això ens agrada molt perquè
ens dona una mica d'aire per als anys venideros. D'acord? Pues, res més a destacar del pressupost. No sé si algun regidor vol explicar alguna de les seves àrees. Alguna cosa especial? Doncs bé, com que no hi ha pregs i preguntes, tanquem la sessió d'avui i gràcies a tots. Ai, és veritat. Perdona. Vale, doncs passem a la votació. Vots a favor de l'aprovació del punt número 1. Doncs queda aprovat per unanimitat. I ara sí, gràcies a tots per venir i tanquem la sessió d'avui. Bon Nadal a tothom.